a dalt de tot de la torre, cert, no? Sí. És una cosa molt útil. Pujar a dalt de la torre. Jo hi he trobat la primera utilitat. Apunta, Sílvia, que és l'hòstia, la meva idea. Carme, tu també apunta, però la Sílvia no apunta. Una persona que pugi a dalt de tot de la torre, allà al matí, a les 7:30, 8 del matí. Pugi allà dalt. Des d'allà dalt veus la C55 com tira, tots els seus carrils, saps? 3 per aquí, 3 per allà, que és l'hòstia la C55. Que aquesta persona mira, que hi ha cotxes, doncs que cridi a la gent del poble que vagi per la carretera del pont. Passa que, clar, aquesta persona el primer dia es quedarà sense veu. Pere Ferrer, Francisco, has vingut. Un aplaudiment, sisplau, Francisco. Tens el teu micròfon dels 3 toms a mà, a prop? Li podries deixar a aquesta persona? O millor encara, puja-hi tu a dirigir el trànsit de la C55. Seria l'hòstia, Si t'ho passes bé amb els 3 toms, imagina't tots els cotxes que passen. Una cosa, Francisco, puc explicar lo dels majorets d'aquest any? Perquè no ho sàpiga, aquest any venen unes majorets, però super l'hòstia, Sí o no? Són l'hòstia o no, Francisco? Vale, són l'hòstia, però són les mateixes que van venir l'any 80. Però les mateixes! Allò que dius, la mateixa, doncs la mateixa. Joves no són, Francisco? Però si et fiques a comptar és que ni les seves filles. Bueno,